Bon dia. Bon dia. Hola. Mira, per esmorzar, nenes. Vale. Estem? Va sol. Mira quin temps. Que si algú es va posar al mig en algun moment, que m'ho digui. No. I fot un sol, que te mueres. Mm-hmm. Quina calor està fent ara mateix. No em poso les ulleres perquè estic gravant, perquè... Oh, torna a sortir el sol. I anem a fer una volteta. Gallery of Modern Art. University of... Com retratades. Sí, City Hall. The Glasgow Royal Concert Hall. University of Glasgow. Museus. Kelvin Grove Art Gallery and Museum. Ara sí, veiem alguna cosa interessant en aquest museu, com per exemple una barreja d'avions militars, elefants. Que no entenem el nexe entre un avió militar i un elefant. Kevin and Sir Roger. I l'avió. Ah, i l'avió. Militar. L'avió! Mm-hmm. Quelcom més, nenis? No? Per ara. Ja anirem informant. Per